Ja veieu que té pocs ingredients. Pinyons, formatge parmesà, l'alfàbrega, que és la que li dona la personalitat, sal, alls i oli. I no hi ha més. Anem de cara a trinxar el parmesà, que es quedi ben uniforme. Hi posarem all, que també, quan el tinguem trinxat i ho tastem, veurem si n'hi posem més o no. Ha de tenir una miqueta de gust d'all, que li dona cos, li dona gust, vaja. Abans amb un all en tenies prou per fer que agafés gust qualsevol cosa, i ara no saps mai com d'això. És una salsa que, per ratificar el gust, ho admet de sobres que ho vagis afegint sempre que vulguis. I ara l'oli, tot és bastant sec, per tant, tornem, aviam, ara ja ha de començar a sortir el resultat. I afegirem una mica més d'oli perquè ens està quedant massa espès. Pràcticament podem dir que ja està llesta. Ara la tastarem una mica i veurem què afegim. Si una mica més de sal o una mica més d'all, és el moment de fer-ho. El tast. Tastarem. De sal està bé, però li posaria una mica més d'all. Podrem-ho provar. Doncs ja la tenim. Tal com us deia, una salsa molt senzilla de fer i molt gustosa. Sempre anem escassos de temps, ara aquest temps, per tant, una salsa que no porti massa feina encara té més avantatge, encara és més bona. Llavors, una gran avantatge que té aquesta salsa també és que s'aguanta molt. Tens a la nevera i llavors sempre la tens a punt perquè el dia que la necessitis ja està a punt. I aquesta salsa doncs és molt duradora. Ja veieu que encara que no siguis gaire cuinetes també pots fer coses que són prou bones. I aquesta doncs ha quedat perfecta. Us aprofiti.